en això per ficar-li un pro, i és que crec que aquí és on s'evidencia més que el Barça té una Pedri dependència. Perquè al moment en què treus Pedri, pum, se'n va el control. Ell és la batuta, Bé, és el perquè no metrònom. tenim un altre perfil com Pedri. Aquí no tenim una... La segona alçada bé, hauria de ser De Jong. Clar, aquí a De Jong l'hem vist Però- a l'Ajax i altres llocs que ell sap contemporitzar. Sí, ell... però clar, és que el que et dona Pedri a la comparació no el trobaràs. No. I no tenim aquest perfil, no el tenim, perquè Bernal no creus que pugui ser un perfil així que pugui donar aquesta calma juntament amb jo crec Pedri? que és més posicional, et pot donar control, però com diu el Isaac, aquesta sensació de que Pedri t'ocupa tot el camp, que et marca tot el ritme, que es juga. Primer, això es necessita temps, es necessita que cuini a foc lent, que el jugador tingui pes, que els companys li tornin totes les pilotes, o sigui, això no és fàcil. És més, o sigui, a no tenir un jugador de les seves condicions també afegeixes un tema de rol, que el tema de rol no és fàcil de passar d'un a l'altre, i aleshores aquest que costarà més. Però clar, sí, jo crec que és el jugador més insubstituïble del Barça ara mateix.